L'experiència de la meva àvia. La meva àvia Maria va emigrar a París amb el meu avi amb l'objectiu de treballar i estalviar diners per poder establir-se a Barcelona, a la capital francesa. Va començar a treballar com netejadora i com operària en una fàbrica. Un ritme de vida molt diferent al que estava acostumada. L'adaptació no va ser fàcil, especialment per la barrera de l'idioma, però la va comptar amb l'ajuda de les persones que va conèixer. Va quedar sorpresa per la generositat i el bon tracte de les persones amb qui treballava i fins i tot avui manté una bona relació amb moltes d'elles. Un dels records més importants d'aquella època és que a París va quedar-se embarassada de la seva primera filla. Tot i les dificultats, va aconseguir complir els seus objectius i després de superar els reptes va poder complir el seu somni, traslladar-se a Barcelona, més a prop de la seva família, allà en concret a Cerdanyola. Va iniciar una nova etapa de la seva vida, creant una nova llar per a la seva família. Aquesta experiència a París va ser clau per a la seva formació com a persona i va marcar el principi d'una nova vida plena d'esperança i treball.